En capítols anteriors... Ep, nois, no sentiu campanes tocant a mort? Sí que se senten. En quin any ens hem parat? Estem a l'any 1410. 700, què va passar d'important en aquest any? A veure... Sí, tot lliga. Què lliga? Recordeu aquella cançó de Plora les campanes? Sí, és la que ens explica la mort del rei Martí Romà. Valga'm Déu, quina desgràcia! I tant, només ens faltava això. Sí, el rei Martí a Palau acaba de morir. Però el pitjor de tot és que mor sense nomenar successor. Realment la situació és greu. Ja ho crec, la gent està dividida entre els possibles successors. Així serà difícil arribar a un acord, tot arreu hi ha baralles. I tot per interessos econòmics. Au, va, no discutim i anem cap a Casp. Allà es decidirà qui haurà de ser el nou rei d'Aragó i de Catalunya. Toquen les campanes per serres i planes. Qui no les sentís, a Casp és firmat el compromís. No n'hi ha dret. Això no és democràtic. I tant, mira que escollir Ferran d'Antequera És una vergonya, ni els mateixos compromissaris catalans ens hem posat d'acord. Maleïts diners. És veritat, només nosaltres dos i un valencià li hem donat el vot. No penso quedar-me quiet. Això és la guerra contra Ferran. Compte amb la meva ajuda. Naturalment, i amb la meva també. Senyor, tenim l'exèrcit del rei Ferran a les portes de Belalguer. Això vol dir que és l'hora de ser rei o res. Prepareu-vos per la lluita. Os perdona la vida, pero seguís encarcelados en el castillo de Játiva para siempre. Ja heu vist com les gasta el nou rei de Catalunya i Aragó. A Ferran d'Antequera i als seus successors els costava d'entendre el tarannà dels catalans. I per postres, el seu fill, Ferran II, va i s'enamora. A què no sabeu de qui? D'Isabel de Castella, anomenada la Catòlica. Sí, es van casar i van tenir filles. Segons diu la dita, van governar tanto monta tanto, Isabel como Fernando, perquè de la mateixa manera que Isabel manava a Castella, Ferran s'ocupava de Catalunya i Aragó. Cada país va mantenir les seves lleis i institucions. Aquesta situació es va mantenir més o menys durant tots els reis anomenats a la Casa d'Àustria. Adeu, que ve la colla, i no vull que em vegin. Història que ha fet el temps i la
Tan bé que anava a Catalunya? I tant, el Ferran d'Antequera i els seus successors els costa entendre la manera de ser dels catalans. Hi van haver guerres? Ja ho crec, no oblidis que amb la mort de Martí l'Humà l'any 1410 comença la decadència a Catalunya. Cada cop la cosa anava empitjorant. Carles I d'Espanya i V d'Alemanya va reunir els regnes de 4 dinasties, Castella, Aragó, Borgonya i Àustria, i es va caracteritzar per mantenir unes relacions respectuoses envers Catalunya. En Carles, rei emperador molt gran, també sap demanar diners de tant en tant, però el poble no sap dir-li mai que no, perquè és un gran emperador. Quan ell se'n vagi cap a l'altre món, vindrà per fer de rei l'altiu Felip II, després Felip III i després el quart. De tants Felips, Déu nos en guard. El bon Carles que domina tot el món i té molts castells i terres qui sap on, se sent com mig barceloní. I del que passa aquí escolta les raons amb moltes consideracions. És home de bé i tot un cavaller. El bon Carles que domina tot el món i té molts castells i terres qui sap on, se sent com mig barceloní. I del que passa aquí escolta les raons amb moltes consideracions. És home de bé i tot un cavaller. Però el cop més fort ens el va donar Felip V de la família dels Borbons, l'11 de setembre de l'any 1714. Si son tan difícils, más no es que se salten. Doncs jo diria que no, perquè els moments difícils també se n'aprèn. En això tens tota la raó. Em sembla que tinc una solució. Quina és? Crec que l'X3 amb els seus poders ens podria fer viure els moments més importants d'aquesta època, com si fos una pel·lícula. Ho podries fer? Ja, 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 fer això és més fàcil que menjar-se un xupa-xup. Que bé, X3, ja has après a riure i a fer bromes. Això és genial, així podràs ensenyar-ho als habitants del teu planeta. Au, va, aneu seient, que començo.